Si us sembla, continuem amb la presentació. Agrair-vos la vostra assistència, també dels companys de Girona, Tarragona, de Reus, Lleida i Tortosa, també, no? I bé, intentaré en aquesta explicació, en aquesta sessió, fer una mica el complement del que la Rosa us ha anat explicant des d'un punt de vista una miqueta més tècnic, si voleu, no? Però sense, hi haurà algunes pantalles que ja les passaré perquè realment ja les ha comentat la Rosa, però una miqueta perquè tingueu el context. Sí que m'agradaria d'alguna forma que pensem, no? Pensem en aquesta transició que s'ha produït i que s'està produint en aquests moments, no? D'alguna manera portem centenars d'anys amb el paper en el qual aquest paper estava reflectint els drets i deures d'aquests ciutadans de la mateixa administració i quedaven fixats en un suport al qual li hem atorgat tota la nostra confiança. Li hem atorgat la confiança des de que naixem fins que constituïm una família, fins que morim, fins que tenim les nostres propietats o inclús també la nostra propietat intel·lectual, la nostra feina. Les nostres relacions socials acaben plasmant-se molts cops en paper, no? Aquest paper, sí, hi ha molts casos que veieu de grans tragèdies que han passat o inclús properes, com quan es va esfondrar el Carmel, els túnels del metro, les persones que una de les coses que més els impactava era haver perdut tota la seva memòria, totes les seves fotografies, els seus records, no? Per tant, aquest entorn de seguretat, el que hem d'intentar és que en un nou entorn electrònic donem la mateixa seguretat al ciutadà i a nosaltres mateixos, no? I és un repte difícil. Hi ha factors tecnològics, però hi ha factors culturals darrere i de visió, no? Aleshores, una miqueta, aquest seria una miqueta el que ens agradaria transmetre, seguretat, no? Donar confiança al conjunt dels ciutadans i evidentment de tots nosaltres, no? Què està passant? La transició documental, la transició de gestió documental està vinculada en tots els governs que ho han estat fent o ho fan al canvi de govern electrònic. No s'entén els rols que estan assumint la gestió documental si no és a l'empara del canvi d'administració electrònica. Els primers governs ja ho fan a mitjans dels 90, és a dir, i comencen, i en aquests moments, els que tots podeu pensar, els australians, els neozelandesos, els americans, aquestes administracions anglosaxones que fan aquests primers canvis, aquest nou entorn, no? I en aquests estats el que fan les institucions arxivístiques és adoptar un rol diferent. Els arxius nacionals ja no són només aquell lloc on van a parar els documents antics, sinó que d'alguna forma es converteixen en els ens de normalització, que això és amb el que comentàvem abans. És a dir, la normalització és una necessitat molt àmplia que tenim per poder tirar endavant la gestió dels documents i l'administració electrònica. Aquesta normalització s'ha fet també a nivell internacional, sobretot a nivell d'estàndards, bàsicament de les normes ISO, que en tot això que estem parlant hi ha un parell o tres de normes ISO que sempre estan darrere i que d'alguna forma van guiant, van conduint aquest canvi que s'està produint a nivell internacional, no? Per tant, estem en un context més ampli, un context en el qual arribem potser una mica tard i ara anirem parlant, no? Quins canvis podríem dir? És molt ràpid, una miqueta perquè tinguem aquest context. És a dir, què ha passat? El govern americà comença a fer aquests canvis, sobretot a l'any 93. A l'any 93, i aquesta setmana, mentre preparàvem la presentació, he vist que del 93 fins al 2022, que els arxius nacionals ja han dit que ja no voldran més documents en paper en els seus arxius. Ja és tot electrònic. Estem parlant de 30 anys, pràcticament de 30 anys d'una política continuada en gestió documental, en administració electrònica. I això parteix de polítiques que en el temps són molt estables, cosa que aquí a vegades ens costa, l'estabilitat, no? En aquest sentit. Per què? Perquè aquí veieu les 25 iniciatives governamentals, en les quals hi havia des del ciutadà, ciutadà d'empresa, etc. Però hi havia una part d'eficiència interna que he marcat i efectivitat, que és la que hi ha sobre, hi ha una línia, això és de començaments del 2000, de record management, és la gestió documental electrònica del govern. Per tant, ja es preveia no només atençant-se al ciutadà, sinó a gestionar aquests documents, aquests registres electrònics. I això es fa en unes primeres fases sobre reforma integral del govern, que ho fa el senyor Al Gore i el senyor Obama, bàsicament.
Clinton. Després ve l'època de Bush, on realment es fa un redisseny de l'estructura d'informació i de les infraestructures per donar suport a aquest govern. És a dir, en aquell moment es construeix, estem parlant del 2006 més o menys, quan fèiem una jornada que es deia Innovador, quan portava un arxiu americà, ens va explicar l'arxiu electrònic d'Estats Units, i per tant estan fent la infraestructura, és a dir, allò que no es veu. És a dir, és com quan als ajuntaments doncs, els agrada més endreçar una plaça, però has de fer abans les clavegueres, no? Pues has de fer la infraestructura perquè això funcioni. Però estem en aquesta fase de construcció. Això ho fan. I sense carregar-se l'anterior, perquè el Bush no es carrega el que fa el Clinton i l'Obama no es carrega el que fa el Bush, ell sí que pot fer, té endreçada la documentació, la informació, i pot fer govern obert. És a dir, fer govern obert vol dir que tu has de tenir la cuina molt ben endreçada per poder realment després obrir-te, no? Aquí ens coneixem tots i la qüestió ha sigut molt més d'una forma molt més atropellada, si voleu, no? Però bé, és on som. En aquests escenaris és on no només els Estats Units sinó altres països estan tirant endavant. Tot això es veu, a part de la mateixa legislació, incrementat. És a dir, el control sobre la documentació electrònica, el control sobre els documents que produeix el govern, el control sobre el que produeixen les mateixes empreses amb les quals nosaltres som contractistes o controlem, es veu molt més, encara molt més accentuat en aquests darrers anys, per casos que sobradament coneixem tots plegats, de filtracions d'informació, de corrupció, etc. Per tant, en aquest context ens estem situant, no? I són polítiques que s'estan produint arreu. És a dir, tots aquests cromos que us he posat no deixen de ser polítiques de govern de França. X-Domea és Alemanya, des dels anys 90 ja estan canviant la seva documentació. Bèlgica, els noruecs o els danesos, per exemple, molt important tota la feina que fan en preservació de bases de dades a llarg termini. Els anglesos normalitzant datasets per conservar-los a llarg termini i poder-los recuperar, reaprofitar, o els mateixos portuguesos que segurament ens podrien donar més d'una lliçó de com s'organitza un govern electrònic de forma efectiva, no? Bé, doncs, miqueta la idea és aquesta, no? Estem en un context, en un moviment que els darrers 20 anys pràcticament ens està portant en l'entorn de polítiques de govern electrònic molt importants en les quals s'incardina el que estem fent ara esta, no? D'alguna forma. Normativament passaré ràpid perquè realment ja ho tindreu i us passem la documentació, però simplement dir-vos que ja des del 2001 teníem, i abans per la Generalitat del 96, una definició de gestió documental, que és les operacions i tècniques integrades en la gestió administrativa basades en l'anàlisi de la producció, la tramitació i valor dels documents, que tenen com a finalitat controlar de manera eficient i sistemàtica la creació, recepció, manteniment, ús, conservació i eliminació dels transferències dels documents. D'alguna forma, aquesta frase, que la fèiem pensant en entorns que ja pensant que serien electrònics, és adaptable a qualsevol. De fet, no deixa de ser una forma de veure-ho, no? Per tant, això ho pots adaptar a un entorn paper o a un entorn electrònic. Tenim normativa des del 2001 i l'hauríem d'haver anat, la podríem haver anat concretant. De fet, les administracions ja fa uns quants anys que tenim l'obligació de tenir un sistema de gestió documental i, a més, amb la llei de transparència, de la llei d'arxius i gestió documental, ja tenim les obligacions de transparència afegides sobre que hem de fer públics els instruments de descripció, és a dir, els nostres inventaris, els nostres catàlegs, és a dir, hauria el ciutadà de poder accedir a les webs dels nostres arxius administratius i poder veure quin inventari de documents té allà. Avui en dia és difícil, molt poc factible, però realment hauria de poder-ho fer i, a més, evidentment, en uns formats molt més oberts, no? Haurien de fer, ja s'està començant a fer, públics els registres d'eliminació de documents o les limitacions de consulta dels documents, no? Per tant, ja tenim un manament legal clar, que, a més, la llei de transparència també es va afegir amb el seu article 5.2 sobre l'obligatorietat de tenir sistemes de gestió de documents precisament per endreçar aquesta documentació, aquesta informació. I bé, arribem a l'any 2007, ja s'ha parlat, teníem una llei d'accés electrònic dels ciutadans, però que al no ser imperativa, no ser obligatòria, no, en aquell moment, era l'època del Zapatero, no la vam complir, les administracions públiques van dir, bueno, ja més endavant ja ho farem,
Aquest decalatge de temps és el que ens ha portat molt, molt d'endarreriment i ens ha portat uns calendaris molt ajustats avui on som ara, no? Perquè realment tot això es fa perquè també la Unió Europea ens està apretant. És a dir, perquè si no em sembla que encara estaríem en paper i fent la viu-viu tots plegats. És a dir, la Unió Europea ens està apretant en projectes que ens està dient que el 2020 hem d'estar electrificats, no? Per tant, estem en aquest entorn. La llei 39, la 40, respon en aquest criteri, en aquest concepte, i bàsicament estem parlant de tramitació electrònica per defecte, ho ha dit la Rosa, i l'obligació de tenir un arxiu electrònic unificat, que no vol dir que sigui únic, sinó que podríem tenir diversos repositoris federats, és igual, però hem de tenir un arxiu on els documents, on els tràmits que hagin acabat vagin a quedar arxivats el temps que necessitem que siguin conservats en el seu valor. Aquest esquema és el que d'alguna forma hem d'implementar. Una cosa que sí que per, bueno, diguem que el govern Zapatero va fer era la llei 11/2007, però després també va desplegar tot un seguit de normes tècniques d'interoperabilitat que d'alguna forma eren el nucli amb el qual es concretava la gestió, entre ells la gestió documental, no? Aquestes normes tècniques d'interoperabilitat, jo crec que les van passar una miqueta, bueno, és una opinió personal, però d'alguna forma ens han normalitzat, ens han aplicat aquí una normalització estatal de via tecnològica, però bé, en tot cas són normes, sobre la tecnologia també hi ha una certa uniformització de l'administració. Excursos, disculpeu. Real Decret, el 2010... És aquest Real Decret és el que realment permet, fa que implementem. La sort, i ho van tenir la vista, és que no el van derogar, per tant la llei, aquest Real Decret és anterior a la llei 39 i 40, però realment és congruent amb elles i per tant són vigents i per tant s'han de complir. Ens afecten en gestió documental algunes normes tècniques d'interoperabilitat bàsiques, són les del document electrònic, expedient electrònic, les polítiques de signatura i sobretot la política de gestió de documents on hi ha l'esquema de metadades estatal. Aquest esquema de metadades és bàsic entre totes les administracions de l'Estat i que hem de donar compliment. Per tant, aquí ja tenim aquests elements normatius concrets que ens condueixen allò que hem de fer. I dins del Real Decret, i passaré ràpid, però una miqueta perquè veieu algunes de les coses que després sortim o us diem estan incloses en aquest Real Decret. De fet, l'article 21, no sé si el va escriure algú mirant-se la ISO 15489, que és una ISO de gestió documental, però hi ha molts elements de norma tècnica posada aquí. Suposo que el legislador doncs, això ho va tenir en compte. No? Però hi ha uns elements que sí que val la pena ressaltar-los perquè després respon al que hem fet i el que estem fent. Un, que és hem de definir una política de gestió de documents. Cada administració pública ha de tenir una política pròpia de gestió de documents en la qual estableixi els rols i les responsabilitats de cadascun dels actors que hi participa. S'ha d'incloure un índex electrònic. Abans la Rosa comentava l'índex electrònic. L'índex electrònic és una obligació normativa que probablement podíem no haver-lo fet. És a dir, el tema de posar índexos electrònics és una pràctica de l'Estat espanyol, però que en altres administracions no ho practiquen. De fet, tampoc tenen tantes signatures electròniques com nosaltres i també són vàlids els seus documents. Els holandesos no conceben de posar índexos i tal. Però bueno, són formes d'abordar l'administració electrònica o de tradicions jurídiques, no? S'han d'identificar els documents d'una forma unívoca, s'han d'associar metadades mínimes als expedients i als documents, per tant, és un manament i després hi ha una norma tècnica que així ho diu, s'han de classificar els documents d'acord amb un quadre de classificació funcional, s'han d'establir terminis de conservació dels documents, s'ha de disposar d'una coordinació horitzontal entre els responsables de gestió de documents i els ENS i, per tant, d'alguna forma, aquesta coordinació horitzontal és el que fem amb CETIT i IOPAI i després dins dels GTMs vosaltres, i s'han de poder transferir documents i expedients a diversos repositoris per conservar-los a mig i llarg termini. No? S'ha de formar el personal en tecnologia i per poder portar endavant aquestes noves operacions. No? Per tant, aquí tenim el nucli del que estem fent, és a dir, normativament estem responent en aquests manaments
legals que tenim al damunt de la taula i com ho hem fet o com ho estem traduint o com ho estem implementant, no? Doncs a través del projecte Aresta, del qual també alguna part de la meva presentació aniré obviant perquè es coincideix amb el que ja us ha comentat la Rosa, i posaré l'accent simplement en aquells aspectes que ens assemblin més, de perquè tingueu sobretot el context, no? D'on som, no? Per tant, Aresta l'abordem com un conjunt de mesures normatives, tecnològiques i organitzatives, vull dir, no té sentit que cap d'elles per si sola, i està inclòs en les iniciatives corporatives del govern electrònic de la Generalitat. Els diversos acords de govern que la Generalitat va desplegant de projectes i programes d'administració electrònica, abans Sigeda, ara Aresta, són la gestió documental electrònica de la Generalitat. Què es va fer? Què s'ha fet? Tenim un protocol d'arxiu electrònic de la Generalitat. Quin és l'origen? L'origen, és a dir, l'intent nostre de fer gestió documental electrònica ja ve de fa temps, és anterior al 2001, i de fet en el període aproximadament del 2006 en endavant vam estar impulsant el projecte Sigeda, però pensem que per la falta de normativa estatal, jo crec, i per la falta d'impuls i concreció no va poder quallar el que era Sigeda. Però de fet la voluntat és la mateixa, fer un sistema de gestió de documents electrònics amb un repositori, un arxiu electrònic comú per la Generalitat. A partir del 2012 aproximadament canvia el model TIC de la Generalitat, ja el sabeu, amb proveïdors, etc. Però en aquell moment, perquè el projecte que havíem fet nosaltres era més orientat a triar una tecnologia d'una empresa que donés resposta a la gestió de documents electrònics en fase d'arxiu, i el govern encarrega al Departament de Cultura dir: mira, no busquem ara una solució, fem normativa. I bàsicament aquest repartiment de rols, i això ja responia al que us he comentat, el rol d'autoritat arxivística que generen diverses administracions, és el nostre medi més natural, no? fer estàndards, no? Fer normes, i en això estàvem. Es va produir aquest protocol, que té com origen l'experiència de diversos departaments en aquesta matèria. Es va fer pensant en l'experiència que havia tingut Economia amb el GEC en el seu moment, en Presidència també ens va donar suport, l'Agència Catalana de l'Aigua, aquells departaments que havien avançat i ens que havien avançat més la normativa estatal que teníem, més les normes ISO, tot això vam intentar fer un protocol de compliment per tots i compartint-ho amb tothom, vull dir que no. Llavors, per tant, aquest és l'índex, no entrarem en detall, però sí que bàsicament el que està fixant és unes directrius i unes responsabilitats que hem de fer per poder gestionar de forma eficient la nostra documentació. Formen part tots els documents que genera l'administració pública, per tant, aquells que formen part d'un procediment administratiu, però també aquells que no formen part d'un procediment administratiu, és a dir, un document públic, i aquí hi havia un debat interessant, ja fa poc un conseller, exconseller de Justícia, se li demanaven les agendes, no? I per part de la policia, i realment és un document públic o no? Home, l'agenda pública del conseller és un document públic, estigui en paper o estigui en electrònic, i no està sotmès a procediment administratiu. Per tant, aquests documents, que no són estrictament de procediment administratiu, que tots els tenim presents, doncs també hi són, és a dir, els plans, els programes, tots aquests tipus de documentació estratègica que generen els diversos governs i que a vegades queden o en una carpeta o en un repositori o en un portàtil d'un secretari, no? Per tant, tot l'espectre de documents públics que estem produint. Hi ha uns principis, i aquests principis aquí que vam voler fer, i alguns d'ells la Rosa també ja anà passant per ells, no? És a dir, uns principis que estan expressats i els podeu llegir, però simplement volia significar-vos aquells que el que intentem és actuar sempre dins del marc de la legalitat. Legalitat vol dir que aquells documents que hem produït han de ser prova suficient per l'administració o pel ciutadà per fer valdre els seus drets, no? Per tant, és un principi d'actuació, d'ajudar a la transformació de l'administració a l'administració digital des de la gestió documental, a la simplificació administrativa, i un projecte de continuïtat. Continuïtat vol dir que puguem accedir a aquests documents electrònics en el curs del temps sempre. I això vol dir unes polítiques de preservació.
Aquí ho hem ficat dins d'un protocol gairebé en un annex, però això penseu que, per exemple, a Austràlia tot un, els plans de continuïtat digital abasten a tots els governs i estan expressats i es renoven. Vull dir que no és només un concepte, sinó que realment hi ha tota una activitat darrere quan l'administració electrònica es desplega i produeix molts continguts digitals. No? Bé, tots els temes de transparència, seguretat, neutralitat tecnològica, la Rosa ja ha fet abans esment, és a dir, hem d'intentar produir, i després veureu el tema del diarxiu, documents en entorns que realment no depenguem de, o depenguem el menys possible dels proveïdors, i per tant aquesta neutralitat és la que ens hauria d'assegurar una política a mig i llarg termini. No? I aquesta abordar les coses de forma multidisciplinar entre tots plegats. Per fer això possible tenim uns instruments tècnics que també ens ha dit la Rosa en algun moment i que bàsicament són el quadre de classificació, l'esquema de metadades, els quadres de tipus documentals i les taules. Molt ràpidament, el quadre de classificació és una identificació i estructuració sistemàtica d'activitats i dels documents de les organitzacions en categories, d'acord amb convencions, mètodes i normes, i és una eina per associar els documents al seu context de creació. Vull dir, nosaltres el quadre de classificació ho veiem des d'un punt de vista funcional i intentem d'alguna forma que ens, per què ens serveix un quadre de classificació? Doncs, com diu l'estàndard ISO 15489, és per aplicar regles i permisos d'accés, és a dir, nosaltres tot un, ara després veurem un exemple del quadre de classificació, tot allò que està sota un determinat codi de classificació tindrà un règim d'accés determinat, tindrà un termini de conservació determinat i podrem fer que aquests milers d'expedients que estan associats a un quadre de classificació es comportin d'una manera determinada. Pensem que estem parlant de milers de procediments i milions d'expedients que haurem de gestionar, no? Entre tots. Aplicar les regles de disposició, és això, d'eliminació, i migrar documents entre entorns. Si els tens estructurats, és molt més fàcil la migració entre sistemes. Què estem fent ara i estem intentant, i això amb l'impuls de la secció que encapçala el Jaume, Cerdà, secció d'innovació tecnològica, i amb tots els companys dels arxius, és anar a un quadre de classificació únic. Això us he dibuixat els 24 grans àmbits, això és una taxonomia, és una convenció, vull dir, estem intentant dir que la Generalitat, amb les competències que tenim ara, doncs tenen unes funcions que són comunes a nivell molt alt, doncs tenim, sabem que hi ha govern, acció exterior, organització administrativa, economia, contractació, patrimoni, medi ambient, no necessàriament són les conselleries, sinó són aquelles grans funcions que fa qualsevol administració. Les hem desplegat, penseu, per tant, en 24 grans funcions, grans àmbits. Estem veient que en altres administracions, en Anglaterra, per exemple, el món local també té molt similar aquest desplegament, i, o sigui, hem vist en altres quadres que això s'està fent a molts llocs. Vol dir que, independentment del departament que siguis, el codi de classificació de contractació, que ja teniu en el GEC, és el mateix per justícia, que per benestar, que per qui sigui. No? Per tant, estem en aquest desplegament. Si baixem, aquí us he agafat la part de turisme, una part de turisme, ja baixaríem a planificació de l'activitat turística, ordenació d'empreses. No deixen de ser agrupacions. No? Si baixem més, dins de planificació turística, tindríem plans de turisme, plans de senyalització i productes turístics. Encara no tenim documents. Tot això que estem fent és endreçar d'alguna forma fer capses, estructurar on, el context funcional on viuen els expedients. Ja baixem a l'últim nivell, sí que tenim els expedients dels plans directors de turisme, els plans estratègics, la senyalització turística o el registre de turisme de Catalunya, etc. Però en aquest últim nivell, allò és una sèrie documental i d'allà ja pengen els expedients, penja la informació, que és la que finalment acabem avaluant. Per tant, quan estem parlant d'un codi de classificació, no és només el codi de l'últim nivell, sinó que té un context funcional on viu aquest expedient i que d'alguna forma també hem d'acompassar amb els companys de procediments, amb el catàleg de procediments, etc. No? Instruments tècnics, les metadades, ja us ho han dit, per tant, jo crec que ja molts esteu entrant amb el tema de normalitzar metadades d'Aresta, bàsicament les metadades ens permeten la gestió d'un document, d'un expedient, bàsicament són les que tenim, o qualsevol tipus d'agregació, ens permeten la implementació pràctica de la gestió documental, podem fer totes les cerques, la consulta, l'avaluació dels documents, la conservació d'aquests, és a dir, totes les metadades ens serveixen doncs, per interoperar entre sistemes, per fer cerques entre nosaltres mateixos, per buscar un document
i passant-se'l, no? Vull dir, d'alguna forma és el nucli el que ens permet operar. Les metadades són el que realment ens permet operar. Deia que una consultora que és coneguda pels arxivers, Carlota Bustelo, ens diu que això és la benzina dels sistemes d'informació. És a dir, sense això no podríem funcionar, no? Aquesta és les metadades, seria un altre instrument, quadre, metadades, tipus documentals, estandaritzem els tipus documentals de forma que tots estan en correlació amb els tipus que l'Estat té. En l'esquema de metadades estatal hi ha uns tipus documentals, molt menys, nosaltres els hem extès molt més, i d'alguna forma que fem és mapejar uns tipus més detallats nostres amb els de l'Estat. D'aquesta forma intentaríem, hauríem de poder, mai que d'una administració de fora ens demanin, doncs, buscant el fragment de codi estatal podríem trobar el nostre. És important, creiem que a nivell nuclear i de document és molt important, perquè un document, de fet, sempre l'associem a un expedient i té un sentit en aquell expedient. Però el podríem buscar, un acte de replanteig, si tots tenim el mateix codi, doncs podríem buscar l'acte de replanteig de qualsevol edifici de la Generalitat en un sistema d'informació que poguessin compartir, no? I d'alguna forma és com després ens podem llegir i podem interpretar entre diversos sistemes, d'on igual, perquè si tens l'aplicació A, la B i el TEI, és igual, no? Doncs totes elles tenen els codis igual i d'alguna forma podríem arribar a compartir, no? Hauríem de poder, de fet ho hem de fer. Taules d'accés documental, per tant, tindríem definit les metadades també en el context on viuen a través del quadre, i les taules d'accés documental es situen en aquell nivell que hem vist de sèrie documental, i és allà on posem el termini de conservació dels documents, no? Per tant, el que s'intenta aquí et diu és quant de temps has de conservar els documents, bàsicament des de que tu tanques l'expedient i l'has de conservar per motius jurídics, fiscals, econòmics, etc. Tenen sempre un temps. Aleshores, que estem, ja no només nosaltres, sinó que el nou estàndard, el 2016 va haver el nou estàndard ISO, es va fer una revisió molt profunda i situava la gestió i la avaluació documental amb l'anàlisi documental. Per tant, aquella anàlisi que feu d'aquell procediment en la fase, amb el GTM, que hi surt tots a la taula, val la pena acabar de dir, escolta, quant de temps necessitarem aquests documents? I apuntar-ho, l'arxiver ho apunta, l'arxivera, perquè té allà a la gent que treballa amb la gestió, sap quan li reclamaran aquell expedient l'empresa tal o quan aquell usuari el necessitarà, a part de l'entorn jurídic propi d'aquell procediment. Estem parlant de... Per tant, quan fas una avaluació documental és molt interessant fer-ho necessari, gairebé imprescindible, perquè després necessitarem informar i arxiu de quant de temps allò conservarem, fer-ho en aquesta fase d'anàlisi, ja que hi som tots, no? Està el jurista, està l'usuari, està el tecnòleg, i generalment, com que fareu un procés que està encadenat, perquè generalment no farem un procés, sinó que ja aquestes aplicacions poden tenir més d'un procediment, estaran gestionant més d'un procediment, home, fem el context funcional, no? És a dir, fem registre de turisme, m'ho invento, els càmpings, el no sé què, i els posem tots allà dins. Això ja, els companys d'empresa sí que tenen molt a avaluar, perquè podem parlar bé, no? Però vull dir que tenim d'alguna forma tot aquest context funcional on viu aquesta funció de la Generalitat i amb les seves interrelacions, no? Aquest és una miqueta el missatge. Fem avaluació en la fase d'anàlisi, no? I donarem també compliment d'aquesta forma a la llei 19 de transparència. Aquí donarem compliment a dos elements que estan sortint ara. Un, la transparència, i dos, la protecció de dades. El nou reglament de protecció de dades està europeu, que s'ha d'implementar en breu termini, tot té relació, en el fons. Ens està dient, quan hi hagi un procediment administratiu, el ciutadà hauria de saber quant de temps es conserven les seves dades. Clar, sí, no podem fer-ho si no ho hem avaluat abans i no hem dit, escolta, és que aquestes dades estaran les vacunes de la inscripció d'un infant a una guarderia, doncs són 5 anys, sabem que són 5 anys, però hi ha una taxa, doncs li podem dir al ciutadà abans que matriculi, mira, estarà 5 anys i això ho eliminarem quan el nen surti de l'escola bressol. I a més és de restricció, perquè evidentment hi ha dades de menors i inclús de la salut. Això li podria, ara mateix ja podria, si avaluem, ja podríem oferir-ho com una informació al ciutadà ex ante, de forma que d'una forma complementes i dones compliment a transparència i accés, no? Tot això hem anat fent, la nostra voluntat d'anar fent instruccions, les hem anat consensuant
abans de fer-les, que són instruccions que van donant compliment, publicitat, i normativitzen i deriven del protocol d'arxiu electrònic. Evidentment tenim la competència del Departament de Cultura, que en el seu torn el director general té la competència per fer aquestes instruccions, doncs hem anat fent-les el quadre de classificació, l'esquema de metadades, el quadre de tipus, i l'any passat van fer la de productors de la Generalitat. Amb aquesta de productors, per exemple, a nivell d'ENS, usem les tres lletres, això es va acordar, es va pactar amb govern, amb oficina de govern, que usem les tres lletres dels departaments. D'aquesta forma ja anem estandarditzant la C, la T, la JUST, que vagi d'alguna forma, això s'incorpora a l'expedient i ja sabem que aquell expedient prové d'aquell departament. I les tres lletres dels ENS que no estan per llei, que no formen part de govern, de l'estructura dels departaments, no les anem assignant de forma pactada amb els ENS. Pues, no sé, tothom coneix l'ACA, pues, l'ACA, l'ICS, l'ICS, no? Així anem. Serà català? Vale, doncs d'aquesta forma les anem normalitzant, estan publicades, i això ens serveix molt per anar diferenciant i donant compliment al Real Decreto, en el qual ens diu que hem d'identificar qui fa les coses. Bueno, fase de tramitació i vigència ja l'ha comentada la Rosa, i bàsicament aquí el que volia fer un petit zoom en aquesta, aquí entraríem aspectes ja més tecnològics, ja hem deixat els normatius, entraríem aspectes més tecnològics. Si fem un petit zoom en aquesta cercle, la idea és que totes les aplicacions que van i que d'alguna forma ja vindran normalitzades, que és l'avantatge, amb un esquema de metadades comú, les metadades comunes, aniran de la PSGD cap a iArxiu. iArxiu és un també és encara es va avançar tant en el temps que encara no teníem documents electrònics i ja teníem l'iArxiu, no? Vull dir, les primeres proves amb ells eren del 2003 o 2001, vull dir que realment és avançat. Respon també a un estàndard ISO, i el que fa d'alguna forma, us ho diré, és molt ràpid, és d'alguna forma el que fa iArxiu és fer un repositori agnòstic fora de qualsevol sistema de producció dels documents. Aquest sistema, el model OAIS, està implementat a altres governs, els alemanys, els portuguesos, tenen aquests repositoris, i als Estats Units, etc., que bueno, venen del món de l'aeronàutica, però d'alguna forma és la idea aquesta. Fan l'abstreuen del món de la producció, no? Quan us diem de fer un paquet digital, us direm, clar, quan acaba l'expedient farà com una mena de paquet que contindrà els objectes digitals, per tant, aquells fitxers que conté aquell expedient, els Excel, els PDFs, aquells fitxers físics que teniu, més les seves metadades. Això, diem d'alguna forma, conceptualment li diuen paquets d'informació, llavors el que fan és... Això com va? Ai, no. ¿Cómo está? El punte. Ay, qué bonito. ¿Qué tal, Barbe? Perdoneu. Aquí. D'alguna forma, quan vosaltres, el productor, envia aquests paquets, fem el paquetet, i és el de transferència cap a l'arxiu, cap a l'OAIS. I ell, aquest paquet, el convertirà en un paquet d'arxiu, un AIP. És un paquet que conté la informació administrativa suficient per poder-lo gestionar. Què vol dir? Que hem d'acompanyar, i aquesta és la gràcia de l'iArxiu, és que té un sistema de gestió del quadre de classificació de les metadades, de les polítiques de gestió, que és un programari que li permet gestionar aquests paquets. Li permet, per exemple, dins de canvis de... És a dir, ara hi haurà govern nou, segurament, no? Doncs començaran a canviar treball i el tornaran a posar no sé on. Doncs, d'alguna forma, aquestes transferències internes no haurem d'estar movent paquets, sinó simplement canviant usuaris, doncs ja li assignarem a un altre administrador la gestió d'aquests expedients electrònics que tindrà. Per tant, ens permet aquesta gestió interna de permisos. I el que són les consultes ho fa a través d'un mode de consulta, que és el que
són els paquets, els TIP, els paquets de consulta, en català PIA, que d'alguna forma el que fan és treure una còpia, mai es mou el paquet d'arxiu, sempre es queda en l'arxiu. I el de consulta, si es necessita, pot sortir al sistema que l'invoqui. No? Per tant, d'alguna forma assegures aquest arxiu. I a més, la gestió ens permet traçar l'eliminació de documents. És a dir, l'arxiu té tota la traçabilitat d'accessos i d'eliminacions de documents. Per tant, podem tenir una sèrie documental, com em sembla que teníem una d'un mes, no sé, havíem fet una empresa d'un mes, jo què sé. Tenim sèries documentals que molt poc temps ens les podem carregar. Han d'anar a l'arxiu? Sí. Per què? Perquè ens permetran enviar aquests documents, tenir-los al repositori, encara que sigui un mes o tres mesos, et farà l'inventari a través de les metadades i et farà el justificant conformes eliminats i has aplicat una taula de forma regulada, i si mai tens un jutge que t'ho demana, li podràs fer tota la traçabilitat. Per tant, l'arxiu l'heu de veure com una operativa que ens permet complementar la gestió o fa efectiva la gestió documental. Aquí hi ha models diversos. Nosaltres hem apostat per una situació que és bastant... hem estat una mica heavy, en el sentit que l'Estat té un mòdul que es diu Arxive, que se'l van copiar del l'Arxiu, però el que van fer és... diuen, les conselleries poden estar com uns 4 o 5 anys esperant amb els seus documents, amb el seu sistema, quan acabin l'enviarem a l'Arxive. És difícil això assumir-ho des del moment en el qual la mateixa llei t'està dient que has de fer un índex electrònic des del moment que acaba el procediment, no? Per tant, una miqueta nosaltres hem portat més la part d'arxiu electrònic cap al món de la tramitació. Avantatges d'OAIS: és un sistema independent de les aplicacions de gestió. Vam haver de decidir entre fer un proveïdor privat amb un producte de record management i que seguirien els objectes digitals, i aquest, es va fer un informe i vam votar per aquest model. Ens permet reduir els costos d'emmagatzematge electrònic, s'aconsegueix el compliment legal i minimitza l'impacte d'arxiu als canvis organitzatius, com us he comentat abans. Penseu, per exemple, que quan teniu un canvi d'aplicació, tota aquella documentació que teniu tramitant, tots aquells milers d'expedients del GEC, estan en un repositori que el gestiona una empresa privada. I que ens cobra per tenir-ho allà. Per tant, el que hem de fer és treure-ho d'aquests repositoris, portar un repositori neutre, governamental, i que d'alguna forma minimitzes l'impacte sobre posteriors migracions. Aquest esquema jo crec que l'hem de tenir... aquesta és la idea, la idea essencial. I vaig ràpid perquè queda poc. Els temes d'organitzatius ja n'hem parlat del GTM. Bàsicament, remarcar-vos que el col·lectiu d'arxius som 32 arxius centrals amb unes 56 persones i 193 de suport dels arxius centrals, que és un col·lectiu que, tot i que realment no cobrim tots els ens de la Generalitat, aquí hi ha algun problema, algun ens gran que encara no té arxiu, però realment està molt implementat i comparativament a altres administracions de l'Estat, déu-n'hi-do. Per tant, teniu un equip a la disposició del vostre, i des del Departament de Cultura som 5 tècnics d'arxivers i una persona de suport administratiu, que és el que intentem coordinar a la resta de companys. El tema de les GTM els ha parlat la Rosa, per tant tampoc m'entretindré i ja estic amb les properes passes. I bàsicament les properes passes són molt també en línia que ha dit la Rosa, no? Ja estem a la integració de la plataforma amb l'iArxiu de les aplicacions corporatives, s'està impulsant el tramitador genèric, estem participant el que podem amb els companys del PAE en difondre'l, en formar, etc. Hem d'entrar en el tema de ja atribuir rols d'administració d'iArxiu per cada departament, i per cada ens tindrà una part d'iArxiu, i per tant l'arxiver o arxivera del vostre departament o ens serà l'administrador d'aquella part del vostre arxiu electrònic. I estem treballant amb una aplicació ja que és de documents en paper, que encara hi ha paper, que sigui corporativa. A nivell normatiu, i aquí estaré, estem acabant una instrucció sobre còpies digitals en valor d'autèntics, que això és una necessitat que tenim de com convertir documents ja paper en electrònic.
hem d'actualitzar l'esquema de metadades. L'Estat, entremig, l'ha canviat, ha fet una versió 2 i hi ha algunes modificacions. Bàsicament són ampliacions, perquè això també ens afectarà i haurem d'implementar-ho a les aplicacions. Hem de revisar el protocol d'arxiu i documents electrònics, el van fer abans de la llei, no canvia gaire, però sí que realment alguna directriu nova hauríem de posar, i sobretot el tema de l'obligatorietat de l'arxiu electrònic, que abans no ho era i ara potser sí. I estem pendents ja amb el nou govern com enfoquem un nou decret de gestió documental, un nou decret sobre avaluació i tria de documents i com dimensionar els arxius centrals i la unitat en la que estem nosaltres per fer front a tot aquest renou. I finalment de tot, començar el que és l'estudi de la preservació, i això en col·laboració també amb OPAE i CETIT, com sempre, però des del punt de vista de la preservació a llarg termini de les dades públiques. La dada pública està entesa com un document públic, per tant és un bé públic, i d'alguna forma hi ha altres governs, com us he comentat, que gestionen aquests datasets històrics, no? És a dir, i com els podem conservar a llarg termini, com l'Arxiu Nacional l'hauria de rebre, els hauria de classificar, els hauria de seleccionar, no? Doncs aquest nou món de les dades, que sempre en Joan Ramon Marçal insisteix, també hauria de ser present en aquest ben futur. Bueno, ja està, us passem la informació i qualsevol coseta a la vostra disposició.